Aventura per... No. Això m'embolica, te'l passo. Vale? Quan Vale, estigui parlant vale, te'l vale. passo, perquè estic aquí fent mandangues. Yokoso! Nosaltres som Aventura per Japó! De què parlarem avui? De què tractarà el vídeo d'avui? Exactament. Avui parlarem del Terubosu. I què és el Terubosu? El Terubosu és un talismà japonès que s'utilitza per atraure el bon temps, per fer fora les pluges i demanar que surti el sol. Els nens petits ho fan per penjar a les finestres els dies abans d'anar d'excursió, quan volen que l'endemà faci sol. I els més grans, els adults, ho pengen abans que hi hagi un matsuri, una festa, una celebració. El seu nom, Terubosu o Terubosu, que també se'n diu així, el seu nom es compon de dues parts. La primera és Teru, que seria brillar, i la segona és Bosu, que vindria a ser el cap brillant del monjo. És a dir, els típics monjos budistes que van rapats, seria una mica el joc de paraules. Però exactament quina és la relació que hi ha entre un ninotet que fa venir el sol i un monjo budista? Ens podries donar una mica de llum en tot aquest assumpte? Hi ha 3 teories. La llegenda parla d'un poble del Japó que fa molt de temps hi havia moltes pluges. Aquelles pluges no paraven. I, esclar, la gent del poble estava molt cansada de que la seva collita se n'anés en orris. Per tant, va sorgir un monjo que es va comprometre a resar als déus per tal de fer que les pluges paressin. Tota la gent va posar la confiança en ell i ell es va passar dia rere dia resant. Al final, no va anar bé. Les pluges no van parar. I, esclar, la gent del poble no s'ho va agafar gens bé. Què van fer? El van penjar, bàsicament. El van decapitar, van agafar el seu cap, el van enrotllar amb una roba blanca i allà dalt que el van penjar. La segona teoria no és tan macabra, és una mica més normal i prové de la Xina. Allà es deia que hi havia una deessa, que sincerament no et sabria dir el nom ara mateix. Cao Qin-yan! Doncs això. I aquesta deessa es representava amb una nineta, un ninotet, amb una escombra, i amb aquesta escombra el que feia era emportar-se el mal temps. Per tant, el que van fer els japonesos es diu que és adaptar una mica aquesta llegenda, aquesta teoria a la seva cultura i la van modificar una mica. Tercera teoria. Ens n'anem uns anys enrere. Seki Toriyama, Que no Akira Toriyama. Aquest és un altre. no confonguem, creia que realment el Terubosu s'havia tret de la idea d'un yokai que era el monjo del temps. Els yokais són fantasmes i llegendes japoneses que tenien a veure amb esperits. N'hi ha de molts tipus, hi ha de bons i de dolents, i en aquest cas es parla del Hyoribo, que, com hem comentat, és el monjo del temps climàtic. Exacte. Doncs Seki Toriyama creia que quan la gent realment resava en el Terubosu no ho estava fent a un monjo en concret, sinó que estava resant a un esperit. Dir que és una tradició molt japonesa, molt popular japonesa, i quan més popular es va fer va ser l'any 1920-1921. En aquella època es van fer cançons, es van fer dites i sobretot es va purificar, es va blanquejar bastant la història que hem comentat del monjo perquè se'ls explicava als nens. I clar, diguem que una història tan macabra no hagués quedat massa bé. No era dient. Ara anem a fer un Terubosu, amb coses molt senzilles que podem trobar per casa. I què necessitarem? Paper de cuina, unes tisores, retoladors negre i rosadet, fil, celo, una cinta i qui no té per casa una pilota de ping-pong. Doncs, primer de tot, necessitem el paper. En aquest paper li farem un petit forat al mig, més o menys. Quan ja tinguem el forat, agafarem un tros de fil, més o menys uns 20-30 centímetres, la llargada que vosaltres vulgueu penjar. Passarem el fil pel forat. En aquesta part hi posarem la pilota o allò que tingueu per omplir el Terubosu. En aquest cas jo utilitzo una pilota de ping-pong i amb un tros de celo l'enganxem. Quan ja ho tinguem passat, agafarem el paper i a poc
l'anirem acomodant. Quan el tinguem ben agafat, hi posarem un tros de cinta. Podeu triar el color que més us agradi. Hi farem una llaçada. Així. Intentant que quedi la baga per dalt. Perfecte. Vosaltres ja l'anireu posant com més us agradi. I bé, per acabar, hi tallem els trossets. La tradició diu que se li han de posar 2 ulls i una boca, però s'ha d'esperar el dia després d'haver plogut. Si fa sol, se li dibuixa la cara i si plou, doncs el penja del revés. Avui en dia els nens petits, com que els agrada molt pintar, li pinten una cara. I aquí el teniu, el Tero Bozo. Ens agradaria molt que, ara que són temps en els que necessitem que brilli el sol, féssiu el vostre propi Tero Bozo. I encara ens agradaria més si el Tero Bozo que feu el compartiu a les xarxes socials i ens etiqueteu. Ens faríeu molt feliços i, doncs així, podríem veure les obres d'art que heu realitzat. Recordeu que el Tero Bozo també es pot fer amb tot tipus de material, no exclusivament aquest. Podeu fer-lo de roba. També podeu, si no teniu boles de ping-pong, doncs podeu omplir-lo amb alguna altra cosa. I tant. Però la qüestió és que feu volar la vostra creativitat i que ens agradaria molt que compartíssiu les vostres creacions amb nosaltres. Recordeu que ens podeu seguir també a Twitter, Instagram i Facebook. Moltíssimes gràcies i ens veiem al proper vídeo de... Aventura per Japó!